Aquestes eines ho farci. Què vols, noi? Jo pensava que aquí a Catalunya la gent nedava en pasta. Fa quatre dies no nedàvem ni en aigua. Jo tinc un cosí als Emirats Àrabs que està forrat pel petroli. Petroli, ja estaria bé. Consellers, hem de reaccionar, hem de sortir de la crisi. Doncs no tenim un duro. I en Solder no se'n posa el telèfon. Oh! Notícies de Madrid. El Constitucional està a punt de tombar l'Estatut. Oh, les presons estan plenes. Amb la crisi que hi ha, els presos no volen ni escapar-se. Quim, almenys fem una carretera o algo. Què? Estem fent... la línia 9 del metro, si no hi ha cap accident, l'acabarem en 14 anys. Pam! Lògicament sí. Ostres! En aquest benentès, no serà que se t'ha patat el boli? No, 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 no és un boli, conseller, no. És petroli, petroli! Sí, jo estic negre! No, no, no sóc del Senegal, no. Jo sóc d'Igualada. Sí! No, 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 surt de baix cap a dalt! Sí! No, no hi ha cap perill que caigui cap casa! Que l'oncle Eusebio ja es troba millor i que en una esquerda de les obres al metro... No, esquerda no, àduc no, per favor, no. Han trobat petroli. Petroli? Petroli! Petroli! La troballa ha estat possible per les obres de la línia 9 del metro de Barcelona. Podria ser el jaciment de petroli més gran d'Europa. Per entendre'ns, és com si la Terra tingués diarrea. Però no tothom està content amb aquesta troballa. A la vida hi ha coses més importants que el petroli. En aquest subsol hi ha una colònia de formigues única al món. Són les formigues roixes i verdes, com d'Iniciativa. En fi... perforar aquí no és sostenible. Tranquil, Saura. Aquestes formigues deixaran de ser tan mateix un problema a l'ensems. No! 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 No!